Aquests són els autors dels treballs guardonats en la 7a edició del Premi de Treballs Acadèmics Sergi Mingote, un premi que des del 2018 s'impulsa des de la Fundació Ribus i que té per objectiu promoure i reconèixer la feina dels estudiants de batxillerat i de cicles formatius de grau mitjà i de grau superior que hagin dedicat els seus treballs a l'aigua o als sistemes fluvials. A vegades creiem que els nostres joves no estan preocupats per segons quines qüestions i res més lluny de la realitat. Molts joves estan preocupats pel seu entorn i en aquest cas el seu entorn també són els rius o l'aigua, en aquest cas. No? El que nosaltres volem és que els rius estiguin de cara en els pobles i viles, estiguin de cara en els ciutadans, que els rius formen part del nostre cicle vital i que a vegades durant massa temps hem viscut d'esquena en els nostres rius. Un acte de lliurament d'aquests guardons que han premiat treballs procedents d'instituts d'Arbúcies, Barcelona, Blanes i Vilafant, atorgant el primer premi en la categoria Treball escrit de mòdul a estudis florístics de les voreres del Parc Fluvial del riu Besòs, de la Gemma Giró de l'Institut Rambla Prim de Barcelona. Vam realitzar-lo tant al riu Besòs com a la riera de Vallcàrquera, al riu Besòs al tram final, i les conclusions és que la part final es veia molt més afectada i hi havia molta més vegetació invasora que a la riera de Vallcàrquera, i ho vam relacionar amb l'impacte antròpic. D'haver, per exemple, fragmentat molt el parc perquè les persones en facin ús, però també del tema de fàbriques que van canviar la temperatura de l'aigua. Pel que fa al primer premi en la categoria Treball de recerca, se l'han dut anàlisi dels contaminants plàstics a la riera d'Arbúcies, d'Elna Mateu de l'Institut Montsorriu d'Arbúcies. La meva intenció era veure una mica la comparació de la quantitat de plàstics que podia trobar, o sigui, aquests plàstics d'on venien, si era ben bé del poble o eren agents externs, i bueno, una mica les conclusions sí que es van veure que els punts abans d'arribar al poble no estaven tan afectats com els punts del mig del poble i sobretot passats al nucli urbà del poble. Un cop lliurat els guardons corresponents al curs 2021-2022, ja es poden consultar a la pàgina web de la Fundació Ribus les bases per participar en la 8a edició del Premi de Treballs Acadèmics Sergi Mingote.